Puja música, Ramon. Baixa. Amigues, amics, si me poso a pensar en veu alta, com ara, i amb oll, està el Laurel, Oliver Hardy, Don Quixot, Sancho Panza, Thelma i Lewis, Doraemon i Nobita, la caputxeta vermella i la seva padrina. Me ven al cap que qui té un amic té un tresor. Bud Spencer i Terence Hill, quins dos actors espectaculars. I és que avui m'he posat a cercar la Viquipèdia, que he de dir que sense la Viquipèdia aquest programa no podria existir. I m'he posat a cercar la paraula, el mot, amistat. I he vist que prové del terme llatí amicus, relació afectiva entre dues o més persones. Prescindeix de races i d'idees polítiques. I és que la relació d'amistat que tenim, el professor i jo, neix de l'amor, de la passió que tenim pels animals. I això què vol dir? Ramon, puja música. I doncs no ho sé. Bé, supos que és que nosaltres dos som una mica bestioles. Professor! Com estàs? Què passa, com va? Home, aquí sorprès, veig que fa sonar que tens un programa de ràdio. Sí, Ràdio Ramon de producció, i m'han agafat a mi com a estrella convidada. Ai, aquí whisky, no xerra, sí. No fer, no? Som un artista, professor! Dóm'me una mica, que estic encostipat, i... Ah. Però si això és té! Ah, mira, un missatge. Tenim un sentit bitxó. Som la Míriam i vinc a Campos. Tinc una pregunta per al professor. Com és que les plomes del sànec no es queden mullades quan són a l'aigua? En un món dominat pels bípeds i els iogurts amb bífidus, on els nostres avantpassats miraven al cel i es preguntaven els perquès de la vida, qui som, d'on venim, a on anam? Nosaltres mirant cap avall i ens demanam: i tu qui ets? D'on vens? A on vas? De ben segur que ho descobrirem. Professor! Àngeles! Àngeles, àngeles! Àngeles, no àngeles! Àngeles! Mira, podem fer una cosa, professor. Podem anar per aquell costat, que hi ha un lloc que jo conec, i així els podrem tocar i podrem veure quatre coses. Tocar, si es deixen, eh? Perquè no els han de deixar. Són lliures. Bé, jo també són lliure. I et toquen? De vegades. Va, tira. Nom, ànecs. Nom científic, Anatidae. Hàbitat. Ocupen les zones humides de tots els continents, a excepció de l'Antàrtida. A tenir en compte, són omnívors i les seves fonts d'alimentació són herbes, grans, plantes aquàtiques, peixos, insectes i altres. Baixem per aquí, veuràs. Mira, que aquí... Tu sabies que ma mare, quan jo feia un desastre, me deia: no siguis en Narot! En Narot? En Narot. Ah, no ho sabia, això. I doncs mira, ara ho saps. Bueno, sempre m'ensenyes coses, ja està bé, ja. Contestem la pregunta. Ens preguntaven per què no es mullen quan es posen a dintre i tal. És un problema de greix. De greix? És un problema de greix. Tenen les plomes untades de greix. Si algun d'aquests, en tant en tant, el pots veure, amb el bec, ja a sobre de la cua, tenen una glàndula, quan està mort l'animal i pelat es veu, perquè és un bony, que segrega greix. I aleshores amb aquest greix s'unten les plomes, fixa't. És com si ara jo... tinc això. Baixem aquí un moment, espera't. Si no te sap greu, jo me quedaré aquí. Bueno, queda't aquí. Jo, llavors, tinc aquí la glàndula. Vale? On? Aquí tinc la glàndula. Això és una glàndula. Això és la glàndula, això és el bec. Si tu dius... Això és el bec. Llavors jo apreto amb el bec. Sí. Surt això. Agafo el greix amb el bec. I amb el bec... Oh, és la gràcia. No, és la glàndula. És la grassa. Ah. I aleshores, quan tinc això ja mullat amb el bec, vaig passant el bec per sobre les plomes,
aquí ja tinc una capa de greix. Per tant, si ara jo poso la mà a dintre l'aigua... Alerta, que no tindria un disgust. Aquests dits no queden massa mullats. Per tant, jo faig una capa de greix a sobre i quan em poso dintre de l'aigua, l'aigua no entra, les plomes no se'm mullen i jo suro. És a dir, que fan una feinada de banyar-se les plomes, o sigui, constantment, o no? Per això moltes vegades els veiem passant el cap allò per, i dius, què estan fent? S'estan posant macos? No, s'estan fent la capa aquesta... S'estan escampant... A la que hi ha un forat, per allà entra l'aigua. I aquí veiem que hi ha dues espècies de d'ànnera. Són espècies diferents o subespècies? No. Mascles i femelles, tan senzill com això. No és tan senzill com això. Home, els mascles són els del collerí, les femelles són els grisos, són marrons. Vaja. És a dir, els més cridaners són els mascles, no? Mm. Podríem dir que els mascles són els més gallets, encara que siguin ànneres. Encara que siguin ànneres. Per què? Perquè s'han d'esbarallar entre ells, han de saber qui és el que talla el bacallà. I si ara em poguéssim agafar un, t'explicaria més coses de les potes, de... però ja ho veus, venen, se'n van. No ets en Félix Rodríguez de la Fuente, tu? No, però tinc un lloc on, si anem, t'ho podré explicar. Anem. T'anem a conèixer, si no ets el mallorquí. Anem, que tu... Que el mallorquí som jo. Ah, no. Tinc contactes. Com que tens contactes? Però tu te penses qui ets, el padrino? Que... Si t'agrada el programa, si tens dubtes, si vols conèixer les curiositats del món animal, envia les teves preguntes al blog del nostre Facebook, facebook.com/animalons/notes. Doncs aquí en trobarem d'ànecs. Aquí ja veuràs que veurem ànecs. I en nerots. I en nerots, i oques, i tot el que més convingui, salut i all. Deixem aquí la bicicleta. I anem cap allà. Molt bé, tu ho sabràs. Sí, home, sí, no pateixis. Tinc contactes, ja t'ho he dit. Primera cosa que et vull explicar dels ànecs, les potes. Sí. Tu saps que les potes aquestes, veus que tenen com unes palmades i tot això, no? Ho has vist, això? Sí. Aviam, hem vist que neden per sobre l'aigua. Com s'impulsen amb aquestes potes? Jo ara et faig vent? No gaire. Oi que no te'n faig gaire? No. Molt bé. Ara te'n faig? Un poquet, sí. Bastant. Sí. Quina és la diferència entre això i això? Que aquí, entremig, no hi ha res, per tant, quan faig així, l'aire passa... I, en canvi, aquí, com que està tancat, l'aire no passa i l'espitjo. Com un rem. Ah, exactament. Si jo intentés remar fent així sota l'aigua, o intentés remar fent així, evidentment així avançaria molt més que d'altra manera. Per això, doncs, els ànecs i tots els ocells aquàtics, les gavines, etc., entre els dits tenen una membrana, la membrana que se'n diu interdigital. Segona qüestió que et vull explicar. Com mengen? Fixa't, obren la boca. Ens el bec. Bueno, però com mengen el bec? Et diria que aquests animals mengen igual que les balenes. Què? Ets un cachondo. Què fan? Perdona. Què fan les balenes? Van al fons, van deixant anar aire, i llavors fan un moviment així, de manera que fan una cortina d'aire que fa tot un tubo. Tots els animalons que queden a dintre obren la boca i s'ho empassen. I quan s'ho han empassat, tenen l'aigua dintre la boca, treuen l'aigua i es queden al menjar. Els ànecs fan exactament el mateix. Això podria ser perfectament la superfície d'un llac o d'un riu o d'un d'això. Podria ser. I això que surt seria el plàncton, l'aliment que mengen aquests animals. Ho hem vist abans allà. Llavors, això és la boca de l'ànec. El bec. El bec. Bueno, sí, el bec. Vale? Què fa l'animal? Posa una part de baix a sota, a dintre. Sí. Tanca. Sí. Treu l'aigua i a dintre li queda el menjar. Per això té aquestes barbes, aquests pèls. Deixa la boca, el bec, una mica obert, treu l'aigua, amb la llengua expulsa l'aigua i tot el que queda, el plàncton i l'aliment, cap dintre. És una ànnera balena. Exacte, exactament. Sí, seria això. Aquesta nereta femella està un poc nerviosa ja. Jo crec que vol son pare i sa mare ja i se'n vol anar amb ells. Oi que sí? Son pare i sa mare? Son papa i sa mama. Ah, sí. M'ha dit que sí. Ha fet... Bé, és igual. Veniu aquí.
Amem, com és? Veniu. Papi. Vinga, veniu aquí. Són un poc grosses, eh? Ui, aquestes han... Veniu aquí. Aquestes han menjat bé, eh? Van bones. I de ser que te deixaré a la piscina. Eh? Au, com vulguis. Ho veus? Era el que volia. Escolta, deixa ton pare i ta mare, que no volen saber res de tu. Son pare i sa mare? Sí, bé, una deu ser sa tia, o es conco. Però que no veus que són diferents? Home, sí, sa cria és més petita, que no veus sí. Que això és una ànega i allò són oques? Ja ho sabia, què dius? Ho he dit tot d'una. Ja ho sabia? Sí. Ja ho sabia. Nom, oques. Nom científic. Anser, anser. Hàbitat. És autòctona d'Euràsia i del nord d'Àfrica. En l'actualitat s'han estès arreu del món. A tenir en compte, les oques generalment s'aparellen per a tota la vida, però si perden el seu company, ho reemplaçaran per un altre. Quina diferència hi ha entre un i l'altre? Quina diferència hi veus tu? A part de la mida, d'estamany... A part d'això, sí. Pintura... No ho sé, no, ja no en veig cap. Tu t'has fixat mai com camina un ànec? Sí, ho he vist. Mira, l'ànec va així, el cos avall. I passa per davant. I diu, no me pegue, senyorita, no me pegue. Sí o no? Sí. En canvi, l'oca com camina. Mira, marcial. Per tant, estem al mateix nivell. Està bé, però un mim no te contractaria. No, ja ho sé que no, ja ho sé, però... Saps que les oques serveixen com a gossos? Lo de les balenes i les àneres te l'he passada perquè tu hi ha confiança, bueno, però aquesta no. Tu has sentit a parlar del Capitoli de Roma? N'he sentit a parlar, sentit però... A l'època dels romans, el Capitoli tenien oques. I per què? Per què van servir les oques? Perquè un dia que els bàrbars van voler entrar d'amagat, les oques van avisar, van fer aquest soroll, mac, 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 i es van posar totes a cridar, i els romans van dir, ep, ens estan envaint. Moltes masies tenien oques per protegir. Oques de guarda. Però què passa, que tenen superinstints? No, són territorials. Jo a casa meva tinc un veí que estava esporgant un arbre i va caure de l'arbre i es va trencar la cama i no es podia aixecar. I tenia oques. I quan va venir l'ambulància, la feinada que van tenir els sanitaris, perquè les oques estaven davant i no deixaven, eh? I ja. Quan et pica una oca, a més, saps on te piquen molt, si tenen l'oportunitat? A la cara, no, a la cara, a la cara. Per això ja som més de per xerxa. Si estàs cercant un bon ca que guardi ca teva, has de saber que també pots emprar una oca. Val més que sigui una casa fora vila, perquè quan un desconegut s'apropa fan un escàndol terrible. També hem d'anar alerta perquè piquen. I si a més tens veïnats que no t'acauen bé, has d'estar ben segur que acabaran farts d'aquestes simpàtiques aus. Tot s'ha de dir. Són molt desconfiades, exceptuant amb els seus amos, en els que els hi tenen molt d'afecte i fidelitat. Ocellets. Bueno, doncs ara anem a veure un hotel. Com que un hotel? Un hotel? Alemanya, sueques, m'agrada. No, home, no, ja t'ho explicaré. Mira, espera't un moment, que aquí ara veig que han collit les garrofes, garrobes que en dieu vosaltres. Sí. A mi de petit m'explicaven una rondalla que deien que era mallorquina. La rondalla del pagès, el dimoni i les garrofes. Ah, no la conec. No la coneixes? Diu la llegenda que hi havia un pagès que estava tan fart que les collites li anessin malament que va cridar el dimoni i li va dir, mira, dimoni, si tu em garanteixes 5 anys de bones collites, jo et regalo la meva ànima. No? Bon negoci. Bon negoci. Però només et posarà una condició. Has de venir-me a buscar l'ànima el dia que el garrofer no tingui garrofes. I el dimoni va dir, val, perfecte, ja vindré. Van passar 5 anys, el pagès es va forrar, naturalment, i el dia que acabava de collir les garrofes, plop, va aparèixer el dimoni, com ara has aparegut tu. Amb el fum, així, d'aquest típic. Fum i tot això, i li va dir, bon dia, vinc a cobrar. Passava a cobrar, vinga, l'ànima. I l'altre li va dir, no, l'ànima. Què vol dir que no? No has collit les garrofes? Sí, però si ara no hi ha garrofes, i va dir, sí, home, creu tu. Torna l'any que ve. Ah, està molt bé, eh? Però hauries de saber que és dramaturg són jo. No te pot posar així davant la gent a dir, mira, jo explico una... He tingut una debilitat. Anem a veure l'hotel, va, anem. Debilitat? Jo sé que tens debilitats. Després de l'explicació del professor, m'ha vengut en el cap una glosa. Bon arbre és el garrover, que té garroves tot l'any. Quan li cauen ses d'enguany, ja té ses de l'any que ve.
Pere, ja tenim aquí el Tòfol. Hola, Tòfol, què bon tal? Bon dia. Benvingut, Salvador. Tòfol, tu ets el constructor, eh? Aquest mateix? Jo volia parlar, mira, tu faràs constructor d'hotels i dissenyador d'hotels i arquitecte d'hotels. Molt bé, molt bé, perfecte. Així els tenim tots en un. Vos heu passat molt darrerament, bé, darrerament ja fa temps, a la costa, no sé, crec que heu fet... Però què dius? Vos heu passat tres pobles. Tanta sort que la Dragonera no deixin construir. Però de quins hotels creus que estem parlant? No. D'hotels, així... No els tenim aquí. L'hotel. Sí, és això l'hotel que t'està dient el Tòfol. Això és l'hotel. Ah, això és l'hotel. Hotel de què? Hotel de què? Hombre, això és l'hotel d'insectes. És una idea brillant, és crear diferents ambients, com en un hotel, crear diferents ambients per diferents tipus d'hostes. Quins diferents materials empreu? Bueno, aquí hi ha des de canya, tronc de pi, escorxa, pinyes... Cada material té una funció concreta, això és campi qui pugui? Entra qui pot. El que passa que també els que hi ha seleccionen els que hi ha d'entrar. Un pot la funció és aquesta. Ara, a fil del que diu ell, això podria ser versàtil per dir, doncs, escolta, ara, en qualsevol moment podríem substituir, per exemple, aquestes canyes per herbes aromàtiques perquè vingués un altre tipus d'insecte. Bueno, realment ells aquí estan inclús per temporades llargues, inclús hi ha gent d'aquests insectes que se poden quedar a nidar, en què dic que si estan tan bé i tan ben protegits, que la qual és protecció, s'hi queden aquí tot l'any. O sigui, teniu ocupes també, d'aquests que diuen jo no me'n vaig. No, és que clar, si estan tan bé n'hi ha que no se'n van, i n'hi ha que són més passatgers, que entren i surten. O sigui que, d'alguna manera, aquí el que heu fet és una versió civilitzada d'això que ara està tan de moda de les trampes biològiques, això que posen els camps, aquell que posen un recipient amb una feromona per atreure els mascles i eliminar... I, en canvi, aquí el que feu és afavorir la diversitat. Exacte. Això és més natural. En què dir, els insectes que hi ha aquí, per ells mateixos, hi ha molts d'aquests que han de venir, que no són tan bons, els que hi ha aquí, en part, ja no les deixen entrar, en aquests. Ja. I posa, aquí hi ha un equilibri, el que li deia, que entre ells mateixos s'equilibri ha de ser. En teoria tu ets un hoteler, no? I construeixes això i tens hostes clients que estan de franc. Per què se t'ha acut fer això? Bueno, això ja és una idea de fa bastant d'anys que països nòrdics ja se va implantar i consideràvem que aquí també amb els alumnes de l'escola del poble se mos va ocorrir aquesta idea. Van començar a fer una estructura, siguem materials des de canyes, com vol dir, pues, seguir pues, aquest procés. Tenien lloc, tenien puesto per fer-ho, i el que volíem era un equilibri d'aquests insectes. I se me'ls va ocórrer aquí, i a partir d'aquí, si deia, es fan a fer la construcció. Bé, Tòfol, ha estat un veritable plaer. M'ha agradat molt aquesta idea. No et vols pas quedar un parell de dies aquí? M'estàs tractant de cuc, professor? No, o d'insecte. Ah. Va, tira, anem. Anem. Vinga, fins una altra. A reveure, Tòfol. Adéu. Au, vinga, fins una altra. Jo l'hauré d'acabar, és que el m'han espanyat tot. Au, idò. Bueno, vinga. En marxa. Oh, atenció. Missatge de na Carla. Carla, sí. Jo tenc una cabreta. Haurà de menjar llet sempre. Hem de fer un pot de via perquè na Carla mos espera. Bueno, home, d'acord. Ja vaig. Vinga, deixem aquí mateix un moment. Anem. Vinga. Se vols el professor, és que no, no penses en res, eh? Oh. Thank you.
Carla. Hola, Carla. Hola. Bon dia, cabreta. Nom, cabra. Nom científic, Capra aegagrus ircus. Hàbitat. La cabra domèstica prové de la domesticació de la cabra salvatge al sud-oest d'Àsia i Europa Oriental. A tenir en compte, la cabra és un dels animals que forma part del zodiac xinès. Segons aquest zodiac, els nascuts a l'any de la cabra són tímids, introvertits, creatius i perfeccionistes. Mam, Carla, tu volies saber si les cabres, les cabretes, aquest cabrit, no sé què, no saben què és, beben llet tota sa vida. Professor? Home, jo l'únic, el primer que li vull preguntar amb la Carla, tu de petita també bevies llet, no? Sí. De la mare? Sí. Doncs ella, durant un temps, ha begut llet de la mare i segurament, per la mida que té, encara en deu continuar bevent. Però ella, com tu, ja comença a menjar altres coses. Tu, a part de beure, ara beus llet també. Però en veus de vaca i després menges altres coses. Sí. M'ha dit un moixonet que t'agrada molt el bullit, per exemple. Sí. Doncs ella, per comptes de beure només llet, ara comença a menjar herba. I menja herba seca. I les cabres tenen la particularitat, tenen la cosa de que mengen l'herba que no volen els altres animals. Perquè les cabres a la banda de dalt no tenen dents. Només tenen dents a sota. Sí. Tu encara no t'ha caigut cap dent. Les tens totes? Carai. Però veus, tu en tens a la banda de dalt. Les cabres no en tenen a la banda de dalt. Per això llavors fan aquest moviment, que belluguen així. Que és un moviment, per cert, que és molt semblant als avis quan no porten dents. Fan allò, fan això mateix. Aquest moviment així és el mateix moviment que fan les cabres. I clar, com que tenen molts enemics, que si venen els llops o altres que d'això, el que fan és, s'empassen ràpidament tot el menjar, s'omplen la panxa de menjar i se'n van. I aleshores, quan estan tranquils, quan estan en un lloc que no els amenaça ningú, treuen una mica de menjar de la panxa i tornen a mastegar. Ja, però un moment, estan sempre menjant les cabres, no és per res, professor. Sempre estan... No, estan sempre mastegant. Una cosa és menjar i l'altra és mastegar. O sigui, aviam, de posar-se a menjar a dintre la boca, el posen seguit. Després el dosifiquen, el van traient una mica i llavors se'l acaben de mastegar i se l'empassen. A veure, tu deus anar a comprar al supermercat, no? Digue'm tres coses que compris. Patata, pastanaga i mongetes. Patata, pastanaga i mongeta. I amb això què fas? Una sopa? No és bollit. Ah, fas esbollit, clar, mira que sóc tonto jo, eh? Sí, vull dir... Mira que no sapia que esbollit. Ai, terrors, clar. Un dia a la setmana, segurament. Oh, dos? No, un dia a la setmana. Llavors compres el menjar per tota la setmana i vas amb el carro ple fins dalt. Llavors arribes a casa i què fas? Ho poses a la nevera, de la mateixa manera que la cabra què fa? Menja herba, s'omple la panxa i se'n va a casa. I aleshores què fas de la nevera? No, què fas tu de la nevera? Dius, ai, mira, ara trec aquest iogurt i em menjo aquest iogurt. Ara trec aquesta mica. No, ells fan el mateix. Ja. O sigui, com se diu aquesta acció de... Remugar. No. Ep, què dius? Em sembla que té gana. Vols dir que no té gana? Vols colacao? No. Què vols dir que li agradaria, la llet amb colacao? No. No? Com ho saps? Que li has donat mai? Igual li agradaria, eh? No, ho sé perquè he anat a la granja. Ah, i t'ho han explicat? Ah, esclar. Bé, ara ja hauríem de partir, eh, professor? Sí, home. Carla, nosaltres m'on anem? Bé, Carla. Què fas, professor? Adéu. Li dic adéu a la cabreta sí, i a la Carla. Molt bé. Me'n vaig a beure un tassó de llet. Adéu. Adéu. Feis bonda, eh? Adéu, Carla. A veure, expliquem una miqueta més això dels remugants, no? Per favor. El remugant menja l'herba, el que sigui, i ho envia a la primera cavitat de l'estómac, que es diu rumen. Allà, simplement, s'aguarda. Allà s'aguarda. Com un rebost. Està una mica mastegada, però allà s'aguarda i es posa, diguem-ne, en maceració. Quan ell decideix menjar una mica més, què fa? D'aquest rumen, d'aquesta cavitat que té plena, que seria com el pap, per entendre'ns, no és un pap, però seria com un pap, treu una mica de menjar i el torna a la boca. Quan ja el té mastegat, se l'empassa. I llavors va a la segona cavitat de l'estómac, que es diu reticle. I a la tercera cavitat de l'estómac. Quina funció tenen aquesta segona i tercera cavitat? Filtrar. Filtrar en el sentit de que tot allò que estigui ben mastegat, tira endavant. El que no,
queda retingut. El que passa d'aquest tercer estómac va al quart estómac, que és el coll, i allà és on es fa la digestió. Diguem-ne que, en principi, qualsevol tros d'herba entra, va a la primera cavitat, torna a la boca, és mastegat, torna, i si està ben treballat, va cap a dintre. Que no està ben treballat, tornem. Torna. Eh? Un mecanisme bastant maco i bastant sofisticat. I beneficient. Hi ha una cosa que no em puc resistir d'explicar-te. Amb olleu que no el vol guardar. Tu saps què és un ariet? És una posició d'un jugador de bàsquet, No, de futbol, no. Un ariet, en el seu origen, és allò que les pel·lícules de romans o pel·lícules medievals, aquella barra de fusta amb la qual intenten tirar la porta del castell. Ah, ja. Bum! Sí, bum! Sí. Bueno, doncs molts d'aquests ariets, a la punta, al lloc on te picava, portaven esculpit, o portaven en ferro, fins i tot, un cap de cabra, amb les banyes i tal. Per què? Perquè t'has fixat que les cabres lluiten xocant els caps. Els bocs. Doncs per això en deien, per això allò se'n diu ariet, perquè és una cosa que té un cap de cabra, d'àries. Àries. Àries és cabra en llatí. Més encara. El cigró també es diu àries. I tu agafes un cigró i segons com el posis, veuràs que té dos bonys que posats així recorden una mica la imatge d'una cabra. Ja, és que com que jo som aquari, no m'he fixat gaire. Oh, s'ha d'ampliar la cultura, home. Va, anem, que tenim molta feina, vinga. No, els pitxis també són simpàtics. Sí, home. A la natura, els mascles de les cabres, és a dir, els bocs, tenen enfrontaments quan estan en zel. I això mateix succeeix amb moltes altres espècies d'animals. Els mascles solen lluitar entre ells més intensament per primavera, per, entre cometes, juntar-se amb les femelles. També és comú que lluitin quan arriba un altre mascle desconegut en el ramat. A molts llocs del món, com la Xina, Algèria, Afganistà, el País Basc o darrere que meva, s'organitzen bregues de cabres. El que prova una cosa que ja fa temps que sospit. Els humans som beneis. Hola, som la Neus Riera, tinc 22 anys, estudio a Barcelona, a la Universitat Politècnica de Catalunya. No m'ho perd mai el programa. I la meva pregunta és, per què els gats cauen sempre sobre les potes? Home, Neus, quina enveja, quina enveja. Tu a Barcelona i jo aquí a Palma. Bé, escolta, els gats tenen aquesta particularitat perquè han après, com que són animals que anaven per dalt dels arbres i en tant també queien, han après que quan estan en caiguda fan un acte reflex de manera que dobleguen la seva columna vertebral i això els hi permet girar el cos i que les potes quedin sempre a baix. I per tant, quan arriben a terra, plop, a terra i continuen caminant. Si t'agrada el programa, si tens dubtes, si vols conèixer les curiositats del món animal, envia les teves preguntes al blog del nostre Facebook, facebook.com/animalons/notes. T'aduc a un altre lloc màgic de Mallorca, professor. Però, a veure, tu on vius? A Mallorca o amb un llibre del Harry Potter? Què vols que te digui? Tanta màgia i tanta... Però, escolta, a més, això és un far. Sí. I què passa? En Ramon, de producció, que té bons... autoritat portuària. Va, va, va! Cura. Ah, professor, quins records, eh? Sí. Per aquí devia arribar jo, no? Sí, ara t'anava a dir. Quins records, tu remant i remant des de Barcelona fins a arribar aquí. Eh? Els meus ronyons encara també ho recorden. Sí, quin sí. Gran dia. Els meus ronyons també ho recorden. Bé, hem vingut a fer una cosa i la farem. A dalt. Segur? Sí, seguríssim. Saps allò que m'agrada més dels fars? Què? La solitud. Oh, home, ja ho pots dir, eh?
74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82... Què, professor? Què t'assembla? Que estic que m'ofego. M'has fet pujar aquí 200 i pico de graons i escolta... Professor, si vols experimentar solitud, has de fer sacrificis. Sí, però saps què et dic, doncs? Experimenta-lo una mica, jo t'espero a baix, val? D'acord. Solitud, ja veuràs. Professor? Professor? Professor! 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 Professor!